En teoria... Espera. Vale, sí. Vale, ja està gravant. Vale, doncs ens presentem una mica nosaltres i presentem l'espai. Vale? Nosaltres som la Laura i la Carlota i després presentarem a la Jordina i a la Laura. Formem part del col·lectiu Mandràgores, que és un projecte que va néixer el 2016 amb la voluntat de contribuir a l'educació sexual i afectiva de dones, joves i adolescents des d'una perspectiva feminista. I portem aquests 4 anys fent feina en diferents sentits i sobretot fent tallers tant amb dones com amb joves, a instituts i altres centres educatius i també amb educadores i persones adultes. I llavors amb el confinament ens hem redactat i com totes vosaltres suposo i llavors han sortit propostes molt xules i una era aquest espai. Volíem generar un espai on poder visibilitzar moltes sexualitats que el nostre sistema invisibilitza perquè vivim en un sistema, en un model de sexualitat hegemònic que el que fa és només visibilitzar una sexualitat molt concreta amb uns cossos i unes situacions molt concretes i per tant teníem ganes de poder-li donar un espai a això que el sistema no li dona. Llavors, per això havíem convidat a la Laura i la Jordina que a partir de 2 experiències bastant diferents ens comparteixin la seva vivència comuna de com han viscut la negació de la seva dimensió sexual en els seus processos vitals. Llavors, ara si voleu dono pas a... Són la Jordina, que és la Jordina Arnau, que és periodista, i la Laura Ruiz, que és professora de català i periodista també. Llavors, no sé si voleu ara, qualsevol de les dues, començar, si vols tu, Jordina, primer a presentar-vos una mica i fer una mica d'introducció de 3 minutets de qui sou i per què esteu aquí. Doncs sí, jo soc la Jordina, molts dels que esteu aquí crec que em coneixeu. Tinc 28 anys actualment i estic superant un càncer de mama hormonodependent que em van detectar el juliol de l'any passat arran d'una autoexploració que em vaig fer. En aquell moment formava part de Mandràgores i després de fer una campanya per sensibilitzar les dones i per fomentar l'autoconeixement del nostre cos, que també és un punt de partida que tenim com molt verd encara com a societat, em vaig detectar jo mateixa un petit bony. Després de diverses proves i de la ridiculització per part d'una ginecòloga, que com que jo no tenia antecedents i com que tenia una edat que s'entén que no és una edat de risc, doncs em va dir que estava allà perquè tenia massa informació i que era una mica alarmista. Doncs bé, finalment aquell alarmisme va derivar en un càncer de mama i ara mateix ja estic en l'última fase del tractament, que és la fase d'antihormonació, però si de cas d'això ja en parlarem més tard. Vale. Disculpar-me, Laura, no sé per què dic Laura Ruiz, Laura González, ho sento. Sí, ho has rebatejat, no passa res. Si vols ara presentar-te tu. Sí, jo soc la Laura González Hortensi, tinc 29 anys i en el moment del naixement vaig ser prematura de 30 setmanes i vaig tenir falta d'oxigen. Això es va traduir en una paràlisi cerebral infantil que em van diagnosticar quan tenia 6 mesos, fent-me una ressonància magnètica i com a seqüela d'aquesta lesió cerebral tinc dificultats en la marxa, menys equilibri i hipertonia muscular. Això sobretot en les extremitats inferiors. Hipertonia muscular vol dir que el to muscular és més elevat del que seria habitual. Us heu d'imaginar un cos permanentment contracturat, per entendre'ns, i tot el que això implica en el dia a dia. Perfecte, merci a les dues. Per ja endinsar-nos una mica en el tema de la sexualitat, sí que volíem començar preguntant-vos com ha sigut el vostre, en cada cas, com ha sigut el vostre apropament a la sexualitat i sí que com a Mandràgores ens venia de gust reflexionar una mica amb com es viu la sexualitat a nivell social, que tot i que en el vostre cas el tema del tabú de la sexualitat és superevident, la sexualitat a nivell social continua sent un tabú. Continua sent un tabú la sexualitat a l'escola, a la família, i aquesta contradicció que vivim en una societat hipersexualitzada, però el tractament de la sexualitat continua sent un tabú i per això també continua sent un tabú l'acompanyament d'aquest. Moltes vegades la sexualitat la lliguem, en el cas de les dones sobretot, a l'etapa fèrtil, però nosaltres plantegem la necessitat de començar a acompanyar la sexualitat des de la infància. I moltes vegades aquest acompanyament que no existeix, el poc acompanyament que sí que es fa
de la sexualitat és des d'un model molt concret, no? És un model heteronormatiu, coitocèntric, molt centrat en els genitals i també amb una idea que això també és el tema que ens ocupa avui, de quins són els cossos perfectes, no? I per tant, quins són els cossos desitjables i quins no, quins tenen sexualitat i quins no. És un model com molt rígid que determina molt qui té dret a la sexualitat i qui no té dret a la sexualitat, no? Que això, com a dones, ens atravessa i sobretot en el vostre cas encara us atravessa d'una manera molt més clara. I alhora també com destacar una mica com aquest poc acompanyament de la sexualitat, sovint el que es fa moltes vegades és tractar la sexualitat des d'una vessant com molt lligada al risc o a la por. Moltes vegades, quan ens parlen de sexualitat, ens parlen dels perills, de les infeccions, dels embarassos no desitjats i molt poques vegades ens parlen de la sexualitat des del plaer, no? Que per nosaltres és una cosa central des de la perspectiva de la qual s'hauria de fer aquest acompanyament. Llavors, fet una mica com aquest superresum del marc en el que creiem que es mou el tema de la sexualitat a nivell social i com s'acompanya, sí que us volíem preguntar, primer tu, Laura, com ha sigut en el teu pas l'apropament a aquesta sexualitat en una societat on la sexualitat és tabú en el cas de les dones i en el teu cas en concret, com t'ha travessat també aquest tabú? Clar, ja va ser tabú des de la infància, de fet. Jo la veritat és que era una nena bastant curiosa i tenia molta curiositat per la sexualitat ja de ben petita quan vaig començar a llegir llibres. I en els llibres que llegia doncs no hi sortia cap dona que fos com jo. Les dones que tenien relacions sexuals en els llibres que llegia doncs tenien relacions sexuals amb penetració, eren dones amb unes vides normatives i que no encaixaven amb allò que jo estava vivint. D'una banda, doncs vaig tenir aquesta falta de referents externs. I a la infància, una altra cosa que voldria remarcar és que no encaixes en un cos normatiu, per tant, ets molt més vulnerable pel que fa a l'assetjament escolar i jo, des de la primera infància, ja vaig haver de viure escenes en què alguns companys de classe em deien ningú et voldrà, ets lletja, ningú et voldrà follar, etc. I com els docents estaven mancats d'eines per fer una educació sexual que fos plenament inclusiva, perquè l'educació sexual que rebíem estava centrada sobretot a prevenir malalties de transmissió sexual, a prevenir embarassos no desitjats, però no a obrir la sexualitat al gaudi, a l'experimentació i a tot allò que no fos coitocèntric i heteronormatiu. En el meu cas és una mica el contrari que la Laura, no? Així com ella ha pogut anar fent un camí cap a un redescobriment del seu cos des del 0 fins al punt en què està avui en dia, jo, fins al moment que se m'havia detectat el càncer, per la meva formació feminista, per l'entorn no m'havia mogut, no havia tingut cap mena de problema de salut. Llavors podria dir que havia tingut com eines, potser més eines que altres dones de la nostra edat, i un entorn on es parlava de sexualitat, sobretot entre l'entorn d'amics, d'universitat, etc. Per tant, en aquest sentit, el meu procés ha sigut que des que em van detectar el càncer, si el nivell de sexualitat era satisfactori, s'ha reduït com a zero. Vull dir, he tingut una baixada en picat, de la qual ningú m'havia advertit ni avisat. Segurament també perquè les altres dones amb qui m'he sostingut molt al llarg d'aquest procés, altres dones supervivents del càncer, han patit aquesta malaltia en altres edats, en què potser estaven més relaxades pel que fa a la sexualitat o no ho sé. Simplement és un tabú i no me n'havien parlat, no sé per quina qüestió. El cas és que a mi se'm va detectar un càncer, des del primer moment se'm va plantejar tota la qüestió de la maternitat, és a dir, abans de començar la quimioteràpia i mentre m'estaven fent les proves, és a dir, mentre jo encara no sabia quin abast era el real de la malaltia, ja m'estaven hormonant per preservar-me òvuls. Llavors, en tot moment puc dir que en aquest procés sí que s'ha intentat garantir la meva condició de que com a dona pugui ser mare, però que el que és la meva salut sexual no s'ha tingut en compte. I com que entenc que la salut sexual forma part d'aquesta salut general, d'aquest benestar amb el nostre cos i amb el tot jo, doncs no se m'ha respectat aquest dret, no he tingut cap mena d'informació al voltant de la sexualitat
Després, quan busques per internet, te n'adones que la quimioteràpia afecta de ple el desig sexual, que ara mateix que estic en una menopàusia provocada externament a través de pastilles, que també, que tinc la sequedat vaginal increïblement i que el metge, fins i tot l'oncològic, em van donar una vegada antibiòtics pensant que tenia una infecció d'orina i en el fons el que tenia era sequedat vaginal i no ho contemplaven, que això em va semblar com molt greu perquè m'havia estat prenent antibiòtics assumint que ja m'estava fotent al cos una quimioteràpia heavy com a persona jove a qui volien atacar el càncer de ple i, ostres, en cap moment van pensar que allò podia ser sequedat vaginal, no? Quan al final la vagina no deixa de ser una mucosa i se sap que aquests tractaments assequen les mucoses de ple. Llavors jo he trobat com una pèrdua pel que fa a la salut sexual total i, sobretot, molt poques referències, molt poca informació, zero acompanyament i molt egoista com per haver plantejat tot això. Perquè s'entén que en quin moment m'havia de curar. Això, sobretot els metges també, aquesta part. Heu dit com dues coses que potser si podeu explicar-vos una mica més. Per una banda, el tema de la falta de referents, que tu, Laura, sobretot deies de no veure cap imatge d'una dona, per exemple, en cadira de rodes tenint sexualitat. O sigui, per una banda, aquesta part de falta de referents que us fes adonar-vos que vosaltres també se us havia de respectar el dret a la sexualitat, que a vegades també ens creiem molt de si ningú en parla és que no hi és, no? Com veieu aquesta falta o quins referents heu tingut? Sí, clar, jo, al contrari de la Jordina, no? Vaig passar del 0 al 75, potser ara, no? Vaig dir, bé, doncs si la societat em nega això, doncs experimentaré pel meu compte i a veure què em trobo. I el que em vaig trobar va ser un cos acostumat al dolor. O sigui, jo sentia dolor cada dia, dolor muscular, dolor articular, i podia descriure i classificar el dolor de moltes maneres. En canvi, del plaer no en sabia res. De manera que vaig arribar a associar el plaer amb l'absència de dolor. I va ser, doncs, amb autoexploracions meves que em vaig adonar que alguna cosa del meu sòl pelvià no anava com m'havien explicat que havia de funcionar un sòl pelvià. I llavors vaig pensar, doncs, a veure, busquem referents. I la veritat, no en trobava, perquè quan anava al ginecòleg, o sigui, la meva primera visita amb una ginecòloga, el seu comentari va ser «tienes el agujero muy estrecho». I llavors, en un context tan violent com aquest, vaig pensar com puc plantejar jo maneres d'enfocar una sexualitat diversa si aquesta persona ja m'està tractant amb aquesta violència verbal des del minut 1, no? I vaig agafar les coses i me'n vaig anar a la consulta perquè em vaig sentir molt atacada. Vull dir, això perquè veieu la falta de referents en la literatura, a la televisió i fins i tot a les institucions sanitàries amb professionals que se suposa que haurien d'estar formats. I us pot semblar un referent molt domèstic i d'estar per casa, però recordo especialment el personatge d'una sèrie de TV3, la Mònica de Ventdelplà, que era una filòloga com jo, que anava amb cadira de rodes i hi havia una trama en què s'abordava la pèrdua de sensibilitat als genitals. I, per tant, ella havia d'afrontar una vida sexual no lligada a la genitalitat, no? Explorar el plaer en tot el cos. I vaig pensar, doncs potser jo tinc sensibilitat als genitals, però potser aquest és el camí que he de seguir. Però també us he de dir que des dels 15 anys fins que he trobat professionals que m'han ajudat a descobrir el meu cos, ha passat ben bé una dècada. Ha estat un procés molt llarg i molt dur perquè no hi ha professionals especialitzats, hi ha molt de desconeixement i molt de treure's les puces de sobre, també de relaxa't i deixa't portar i tot se solucionarà. I no és així, perquè hi ha un factor físic que també s'ha d'abordar. Sí, jo comparteixo 100% el que diu la Laura perquè el que he trobat és que realment és això, que no hi ha professionals que et puguin ajudar, no? El coneixement actual en el món de la medicina està molt compartimentat, oi? No es contempla la salut nostra com una qüestió holística, com una qüestió integral. Qui és nutricionista, qui és psicòleg, qui és un oncòleg.
Per tant, jo he trobat a faltar com molt bé, tinc un càncer que en el meu cas estava ubicat en el pit i a l'aixella, però l'afectació d'aquest càncer és total. Així com sí que em vaig trobar que el món de la psicologia ha entrat dins el món de l'oncologia i des de minut zero em van oferir suport psicològic tant a mi com a les persones del meu primer cercle, la sexologia no. I això mostra que clarament sí que es fa un esforç per anar més enllà i molt bé, ja incorporem la psicologia, però com que la sexualitat de les dones és un tema tabú i encara està tan invisibilitzada, doncs no es toca, no? S'invisibilitza una vegada més en una consulta i es dona per fet que com que s'ha de prioritzar la salut en un moment en què t'hi jugues la vida, perquè un càncer, que si continués saps que acaba amb tu, per tant és tan bèstia el que t'estàs trobant i et fa tanta por que és que la sexualitat, si tu no intentes batallar, i de fet jo al principi ni m'ho vaig plantejar, jo vaig acceptar un procés d'hormonació perquè ells m'ho van com recomanar, en plan d'imagina't que després, si algun dia volguessis ser mare, no poguessis, tal i qual, doncs jo em vaig deixar portar en aquell moment per inèrcia i després, al cap del temps, em vaig anar adonant que tenia aquesta sequedat vaginal, que no tenia líbido, que el meu cos estava canviant molt i jo el deixava de reconèixer, que també tenia dolor, que tot està més rígid, ara mateix tinc dolor de les articulacions, arran de no tenir estrògens. Llavors és com, se'n parlen de tots els efectes, perquè si una cosa agraeixo és que realment hi havia un acompanyament com molt humà i es parlen tots els efectes, però casualment res entorn a la sexualitat. O sigui, així com em parlaven de la vista, em parlaven dels cabells, em parlaven dels sentits, però res a veure amb aquest benestar sexual, amb aquesta salut sexual. I d'aquí la meva crítica i d'aquí a demanar que si hi ha gent que es pogués formar en aquest àmbit o que té recursos, que també ho comenti a través del xat, perquè jo realment, així com la Laura ha comentat algun referent, jo no n'he trobat de referent. O sigui, jo sí que estic en mans d'una terapeuta psicològica, però realment, fins i tot aquí, jo he vist que al País Basc aquesta terapeuta ha intentat buscar, jo també, i no hem trobat cap persona avui al voltant de l'àrea de Guipúscoa, per exemple, que faci aquest acompanyament de la sexualitat en un procés d'oncologia. Jo també comparteixo aquesta idea de la Jordina, de percebre la medicina com tot de compartiments estancs que no es toquen entre ells. Quan jo vaig al neuròleg, la prioritat sempre és camina d'aquí cap allà, a veure com tens l'equilibri, a veure si els músculs de les cames s'estiren o no, i mai m'ha preguntat per la meva sexualitat. Llavors hi va haver un moment en què jo pensava la lesió cerebral em pot impedir tenir orgasmes físics, diguem-ne, no paraorgasmes, que s'entendria com a l'estat mental, no? Com li pot passar, per exemple, a una persona que té una lesió medular. Però és clar, és que si el teu neuròleg ni t'ho planteja, perquè la seva prioritat és que caminis, que et prenguis el relaxant muscular, que et prenguis l'ansiolític o que et prenguis qualsevol medicament, doncs no es genera aquesta atmosfera de confiança per proposar aquest tema. I ja quan em vaig voler buscar professionals especialitzats pel meu compte i estic parlant de fisioterapeutes del sòl pelvià, m'estic trobant també que està molt compartimentat. És a dir, fisioterapeutes del sòl pelvià que em diuen és que jo estic especialitzada en postpart, o jo estic especialitzada en persones que han patit abusos sexuals, o fins i tot, Jordina, ara n'he trobat dues que em diuen estic especialitzada en temes de sòl pelvià i oncologia, però és que una noia amb hipertonia i amb lesió cerebral o lesió medular no ens ha vingut mai. Clar, llavors dius, hem arribat a tal punt de negació de la nostra sexualitat i hem renunciat durant tants anys a la nostra sexualitat que ens estem trobant amb 25 i 30 anys anant a un fisioterapeuta del sòl pelvià perquè ens avaluï i ens trobem amb 30 anys que no coneixem el nostre cos i que tampoc hi ha investigació científica sobre el tema, perquè aquestes fisioterapeutes em diuen jo et puc fer el mateix tractament que li faig a una persona que fa un postpart o que té un càncer, però com que tu tens una lesió cerebral, pot ser que et funcioni o pot ser que no, perquè, esclar, tens una hipertonia de base i ja veurem, no? Llavors, clar, això requereix recerca científica, requereix professionals especialment formats en aquest àmbit, etc. Sí que ara us volem preguntar una mica més concretament sobre situacions en les que us heu trobat en el sistema mèdic, però sí que per tancar una mica aquesta part us volíem preguntar també
a part d'aquest model de sexualitat, de negació de la vostra sexualitat a nivell social, que crec que quedava molt representat amb els exemples que dieu de la falta de referents, no? Que potser fins que no ens trobem que no hi ha referents, fins que no ens trobem que no ens estan representant a nosaltres, no ens n'adonem, no? Les persones que ens veiem reflectides a la tele, a la publicitat, això, per nosaltres forma part de la normalitat, no? I és fins que no t'hi veus reflectida que te n'adones de quantes persones estan quedant fora de quin és el cos i quin model de persona és el que està al centre, no? I llavors us volíem preguntar, a part de tot aquest, o sigui, com impacta tota aquesta falta de referents o aquest model social, com impacta després amb vosaltres en la relació amb el vostre cos, amb com us relacioneu vosaltres, per exemple, amb la masturbació o amb la sexualitat compartida, o sigui, a més, com us atravessa a nivell més vivencial. Si vols començar... Jordina, Laura, per comences tu exemple. o començo jo? Vale, començo, si vols, com vulguis. Sí, fes. Vale. Clar, en el meu cas, com dic, el xoc va ser de tenir una certa rutina, una certa activitat sexual a mi mateixa, jo també tinc una parella amb qui comparteixo casa, en aquest cas, de sobte a que aquest espai, aquesta vida, desaparegués, no? I desaparegués també sense acabar d'entendre el per què, no? Si era més aviat la por que hi havia darrere, si era el malestar físic, si era perquè la meva ment era incapaç de concentrar-se en el plaer en un moment de molta por i de molta angoixa en un principi. Però el que he anat veient després és que tots els tractaments m'han anat influint de forma directa en el meu desig sexual, no? Ara mateix estic vivint aquesta etapa d'antihormonació, que em durarà 10 anys i que això també afecta plenament el desig sexual, d'alguna manera. I tampoc estic trobant aquest acompanyament. Llavors, per part meva, poder fer aquestes xerrades, també és com un espai de poder desfogar-me, de poder compartir-ho, de poder fer d'aquesta vivència que visc amb tristesa i amb dol, un altaveu per a altra gent que es pugui sentir així, i això, per exemple, em reconforta, o també a través d'espais com aquests poder trobar recursos en accedir i poder posar solució. O sigui, jo encara estic en una fase de buscar eines. No he tingut temps, el meu procés ha sigut molt ràpid, una fase ha anat lligada a l'altra i, per tant, encara no he tingut un moment en què pugui parar, no? I que pugui veure com realment està el meu cos. O sigui, jo fins ara he tingut una rutina mèdica constant, ja us dic que fa menys d'un any, fa uns 11 mesos, 10 mesos, realment ara, en què la meva vida ha canviat totalment, el càncer s'ha situat al carril central de la meva vida i tota la resta ha quedat com qüestions secundàries, també hi ha quedat la sexualitat i ja dic que també em falta entendre fins a quin punt, per què. Jo intueixo que hi ha la por com a un gran element, però això crec que era més de principi, perquè després jo això ho he intentat revertir i trobo que realment el meu cos no segueix com abans. Que, per tant, això el que em requereix a mi és d'una altra vegada autoconèixer. O sigui, tot un treball que jo crec que ja havia fet, que havia intentat sortir de la sexualitat que ens havien vengut sempre com a dones i que havia fet com un treball d'assistir tallers, de formacions, de treballar amb vosaltres, etc. Ara crec que m'he d'aferrar a la idea de dir, doncs molt bé, quan tingui més força i aquest procés d'alguna manera la paeixi del tot, emprendre una activitat de reconèixer. I suposo que això també encaixa molt en altres situacions que potser no són la meva o la de la Laura, però d'entendre que la sexualitat al llarg de la vida evoluciona i canvia, no? I que les eines que tenim en un moment determinat potser no són les mateixes en un altre moment. Això jo també ho he compartit amb amigues que han parit i que la sexualitat també els ha canviat de ple i també ningú els ha parlat prèviament d'això, si és que elles no han fet un treball de buscar. Suposo que la seva situació més habitual no s'entén que les dones parim, i això sí que hem valorat públicament, hi ha més informació que en els nostres casos. Però per mi suposa com una pèrdua d'un benestar emocional que he trobat a través de la sexualitat, una tristesa i un dol, i jo agafo amb aquesta idea de dir, doncs, no em vull quedar amb el que no, vull anar a veure què puc obtenir. I això és una mica el meu relat. Molt bé. El meu procés d'autoconeixement va ser, com he dit, una mica lent, perquè jo vaig haver de deixar d'associar el plaer amb l'absència de dolor. O sigui, vaig entendre que no eren sinònims. I llavors, quan em vaig començar a autoexplorar, sentia plaer, però no el grau de plaer que jo desitjava.
I amb aquesta manca de referents i de formació que ens trobem a les consultes, doncs una cosa de què es parla molt poc és que les persones amb lesions cerebrals i medul·lars poden tenir la psicomotricitat fina de les mans alterada. Què vol dir això? Que hi ha moltes persones que tenen problemes per accedir al seu cos i per masturbar-se amb la precisió necessària per tenir un orgasme, per exemple. Si a mi algú fa 10 anys m'hagués dit que una joguina sexual com una bala vibradora o un succionador de clítoris, que ara estan tan de moda i tothom en parla, m'ajudaria a tenir un orgasme i em desbloquejaria i em diria, mira, escolta, que ja saps què és el plaer. A partir d'aquí, després mirem la penetració com va. Però el plaer existeix i el pots sentir. Doncs si a mi això m'ho hagués explicat algú fa 10 anys i no hagués hagut de fer tot aquest procés en solitari enmig del desert, doncs m'hauria estalviat molts mals de cap i molt patiment, perquè al final és un dol que has de fer, que el teu cos no encaixa i dius, tinc dues opcions, o renunciar al plaer per sempre o assumir que aquest és el cos que tinc i amb el cos que tinc en aquest moment doncs intentar treure'n el màxim partit, intentar sentir el màxim, intentar compartir el màxim, sigui en solitari o sigui en parella. Jo, en el meu cas, també volia afegir que, per exemple, el meu càncer està en una zona erògena, no? Per exemple, doncs, que per mi sempre havia jugat un paper important en la meva sexualitat. I, clar, que també es van generant bloquejos al cos, no? Vull dir, jo ara, per exemple, tinc com punts de dolor, el cos té memòria, això és evident. Llavors, que si realment hi hagués un acompanyament que integrés la totalitat del cos, del plaer, que posés sexualitat, vull dir que jo crec que fins i tot, a l'hora de viure-ho, seria com més normal. Perquè si no hi ha un acompanyament, es viu com un trauma, com si et passés una cosa, no saps si és normal, no saps si és un problema teu, no saps si és que... Llavors, li dones voltes, no trobes solució. Llavors, jo crec que també calmaria molt, en general, i segurament milloraria els pronòstics el fet de tenir com un acompanyament i de saber que tens un lloc on accedir i saber què t'està passant o que et preveiés, o sigui, que et previnguessin d'alguna manera. Que no fos com que un cop t'ho trobes, llavors busca eines, no? Sinó que fos, abans de trobar-t'hi, t'acompanyem en aquest camí i et facilitem que per molt que hagis de viure això, sàpigues que és una qüestió que ve derivada d'un tractament X i després investigació científica, òbviament, perquè ja m'agradaria veure a mi si els homes tinguessin tants càncers de mama com tenim les dones, no? Per exemple, i com això també ens travessa tot el cos, vull dir, si no es buscarien alternatives o complements o productes que facilitessin una recuperació de les mucoses més ràpida, jo què sé. Vull dir, jo no soc científica ni tinc ni idea, però crec que si s'investigués en aquests àmbits, vull dir, podríem també millorar la nostra qualitat vital. Perquè ara aquests 10 anys de tractament que tinc, doncs és com, bueno, i no hi ha cap altra qüestió a tenir en compte, vull dir, simplement m'he de dedicar i ja està. Sí, jo també voldria afegir la discriminació per motiu de gènere que tenim en aquest àmbit, perquè jo m'he trobat anant amb fisioterapeutes del sòl pelvià fent broma, dient, mira, és que jo he tingut pacients amb lesions medul·lars homes que, clar, com que es prenen una pastilleta que es diu Viagra i poden tenir una erecció, doncs ja està, solucionat, no? Dius, pels homes, ràpidament s'inventa una pastilleta perquè puguin tenir una erecció i encaixin en el model genitalista i coitocèntric que satisfà o que ens mana la majoria de la societat, però en canvi, quan tu tens una hipertonia de sòl pelvià a la vagina, et diu, doncs mira, ho provarem i si funciona bé i si no, doncs també, perquè no hem fet prou recerca. I com que ets la primera que ve, doncs mira, és un repte, però ja veurem. I dius, d'acord, un repte, però ja veurem, però jo vull tenir una vida sexual satisfactòria ara, perquè tinc 29 anys, tinc desig sexual i vull tenir sexe i tenir-lo satisfactori. Jo crec que això és molt clau en el sentit de que un efecte secundari de qualsevol tractament, de qualsevol medicament, de qualsevol situació que fos la pèrdua d'erecció d'un penis, seria algo que es posaria sobre la taula, no? En canvi, una pèrdua d'erecció al clítoris o una falta de lubricació és un efecte secundari que ni es té en compte o ni s'ha estudiat o ni es contempla a comunicar a una pacient, no? Com que això crec que és superclau el que estàveu dient. I per acabar també com que d'aquesta part, abans de passar també que ens expliqueu la part més del sistema mèdic, com crec que és molt clau el que comentàveu del tema del dol, no? Que al final, en el moment en què es viu com un dol,
és perquè hi ha una única manera de viure les coses i si no es viuen d'aquesta manera és de fer com un procés d'acceptació, no? Si s'acceptessin la diversitat de vivències en relació a la sexualitat i en relació als cossos, no hi hauria dols, no? Hi hauria experiències diferents que s'haurien d'acompanyar de formes diferents, però no hi hauria com aquest trencament amb el model, no? I una mica és el que comentava del Doni. Sí, i si voleu també lligat amb el que estàveu comentant, jo crec que heu anat dient moltes coses, però volíem com fer una part molt més centrada en quina relació heu tingut també en el tractament de la vostra sexualitat per part del sistema mèdic al llarg dels vostres processos. I llavors sí que volíem fer com una petita introducció de que ja heu anat dient moltes coses vosaltres, però que vivim en un sistema mèdic, com dèieu vosaltres, molt parcel·lat i molt androcèntric, no? Que com a únic model té el cos de l'home, no? I això ha portat a molta invisibilització d'experiències de dones i de processos que es viuen en els cossos de les dones. I també un sistema de salut occidental que és com que la salut és la falta de patologies, no? O la falta de dolor, però que no s'entén una salut com el benestar integral del teu cos i amb tu mateixa. Llavors, com des d'aquí també, molt lligat amb la sexualitat, com no s'entén que la nostra relació amb la nostra sexualitat forma part de la nostra salut. I per tant, com dèieu, potser sí que quan ets una dona i tens alguna patologia, vas al metge i el primer que et pot dir és ficar en valor la teva reproducció o qualsevol tractament que et pugui conservar els òvuls, com en el cas de la Jordina, que ara ens explicarà, però tot allò que requereix l'acompanyament de la sexualitat o les possibles incidències que pot tenir això a la teva relació amb el cos i amb el teu plaer, queda anul·lat. No és un tabú, també dintre d'aquest sistema mèdic. Llavors sí que creiem, com heu anat dient algunes cosetes, però que si voleu compartir-nos com més en detall algunes situacions que hagueu viscut o algunes experiències, en els dos casos, en relació a la negació aquesta com de la sexualitat vostra, doncs perfecte. Si vols començar tu, Jordina, explicar-nos alguna experiència o com ho has viscut. Sí, mira, justament la setmana passada, dilluns passat, vaig tenir visita amb l'oncòleg, després de molt temps de no haver-nos vist pel tema del Covid-19, que havíem estat fent totes les trucades, havíem fet les visites de forma telefònica, i l'altre dia que vam estar cara a cara em va plantejar el tractament antihormonal. Jo tenia un càncer hormonodependent, no vol dir que aquest càncer l'hagin generat un excés d'estrògens, però sí que tenia un excés d'estrògens al cos i el meu càncer tenia una mena de receptors que s'alimentava i es feia gran a través d'aquests estrògens. Llavors, ells, la solució que han trobat i que tenen comprovada científicament és que si ara deixen els estrògens a zero, és a dir, provoquen una menopausa, s'entén que si hi hagués qualsevol cèl·lula cancerígena al cos no es podria alimentar, els seus receptors no trobarien aquests estrògens d'on tirar. I s'entén que en la nostra edat els estrògens els produïm a tope, des de la pubertat, des que ens ve la regla, ja és com moviment constant. Llavors, clar, això fa que el meu cos envelleixi 20 anys més. Ells, l'altre dia, em van parlar una altra vegada que havia de programar el tema de la maternitat, perquè això sí que és important. Vull ser mare, m'ho ha preguntat, vols ser mare? Això ho hem de programar, perquè ara el tractament... Llavors, la maternitat és el centre. Això ho tinc claríssim. Com a dona, sembla que sigui un úter amb potes i això sí que és una funció que s'entén que he de poder complir i que estan pendents d'això. Però, clar, a la pròpia consulta d'aquella em deies és com si el teu cos ara tingués 50 anys, per tant, doncs, sí, clar, tot el dolor d'artritis que t'està sortint ara perquè els estrògens, no sé si sabeu com tinc els dits, perquè els estrògens lubriquen les articulacions i, per tant, hi ha hagut una baixada en picat de cop i això fa que tinguis tot aquest dolor de les articulacions més... jo què sé, ara què em pot passar, el tema sistema cardiovascular, tot això, m'ho va explicar tot. Vull dir que que em podia tenir insomni, que podia tenir sensacions de contrastos de temperatura, vull dir, tot, i que podia ser mare. Però una altra vegada més és com, molt bé, jo sé que això em provocarà una sequedat vaginal i al preguntar per dir, i com puc garantir que podré tenir una qualitat sexual que el meu cos tornaré a sentir, vull dir, si tinc aquest dolor tal, i és com, no sé, hi ha lubricants, saps? És com, ja està, com si només importés això, no? I com si només importés la qüestió de penetració, vull dir, que sense anar més lluny, això va ser dilluns passat, llavors és com, jo ho intento, que no sigui dit, que vaig traient el tema, i ho vaig posant sobre la taula, i que vaig fent, a veure si se n'adonen, i llavors, després, clar, una altra qüestió és que quan veig que la via purament mèdica científica no em dona resultats, jo he anat buscant per altres bandes, i en això que estic fent PNI, psicoimmunoteràpia, que és a través d'alimentació i
i de l'esport, doncs, intentar controlar tota aquesta qüestió hormonal i a través d'aquí doncs, també intentar recuperar uns nivells que em permetin com anar a poc a poc tornar a gaudir del meu cos i compartir-lo i gaudir-ne conjuntament. I, clar, vas després al metge, que és a qui li atorgues aquesta autoritat científica, i com que sempre ridiculitzen i neguen i et recomanen que no tiris per qüestions alternatives, també és un xoc important, de dir, molt bé, és que els metges, com que em diuen que això és una tonteria, llavors és com que et fan perdre tot el pes, però d'altra banda a mi m'està ajudant. I no sé si hi ha alguna persona que hagi passat pel mateix que jo o així, però sí que sé que hi ha gent que està controlant aquesta qüestió hormonal en comptes d'aquestes pastilles a través de l'alimentació. I que això també d'alguna manera estarà demostrat. Jo no tinc prou dades per parlar-ne, però vull dir que sí que hi hauria alternatives. El que passa és que els metges en si tendeixen, o jo el que m'he trobat almenys, és un sistema sanitari que nega tot el que no derivi del seu món i del món farmacèutic. I no sé si la Laura té alguna altra cosa. Si no, ja complementaré quan se m'acudeixi alguna cosa més. Sí, jo, anècdotes surrealistes del metge, us en puc explicar unes quantes. Com us he dit, la meva estrena amb el ginecòleg va ser triomfal, perquè la primera frase que em va dir va ser «tienes el agujero estrecho» i vaig agafar i me'n vaig anar. I llavors m'he trobat en altres situacions d'infantilització en què ve la infermera i sense preguntar-te si necessites ajuda o no, et comença a pujar i a baixar les calces per anar més de pressa, perquè hi ha més pacients que s'esperen, no? I dius, escolti, les calces me les puc apujar jo i si necessito ajuda, doncs ja li diré. I que el metge està més preocupat perquè no caiguis de la camilla que no pas per la teva salut sexual. Però una cosa que volia comentar és que quan tens una vagina amb hipertonia, és una vagina que està contracturada, diguem-ne. Això vol dir que hi ha molt poca diferència de to muscular quan tu contraus o quan tu relaxes. Què passa? Doncs que hi ha molt poca distància entre la uretra i la paret posterior de la vagina. Quan tu tens relacions amb penetració, és molt més fàcil que hi hagi fricció amb la uretra. I què em passava? Doncs que cada vegada que tenia relacions sexuals amb penetració, tenia infecció d'orina. Anava al ginecòleg i em deia, pren-te antibiòtics? I jo li deia, sí, però és que quan tinc relacions amb penetració em fa mal i tinc infecció d'orina. Em deia, pren-te antibiòtics, relaxa't i ja et passarà. I vinc a prendre antibiòtics, llavors després tenia fongs perquè els antibiòtics em destrossaven tota la flora bacteriana. I no va ser fins que una fisioterapeuta del sòl pelvià em va derivar a un altre ginecòleg que em va dir, escolta, oblida't de les relacions amb penetració. Primer explora amb el teu cos. Mira a veure quines zones erògenes tens, què et dona més plaer. I un cop trobis això, després busca les posicions que et siguin més còmodes per tenir relacions amb penetració. Posicions en què tu puguis controlar la profunditat de la penetració, en què tu puguis marcar més el ritme i també establir aquesta comunicació a la parella. Quan és el sexe compartit, crec que és molt important de comunicar que la penetració no és l'única opció i si hi ha dolor, doncs comunicar-ho des del primer moment i buscar alternatives, perquè si no és un peix que es mossega la cua i el sistema és tan fal·locèntric i tan masclista que està preocupat que tu puguis tenir relacions amb penetració encara que tinguis dolor per satisfer la teva parella home. I si tens infecció d'orina, doncs et prens un antibiòtic i és igual que en tinguis una cada mes. Fins que no topes amb un professional sanitari que t'analitza des d'una perspectiva més global i amb una perspectiva més feminista i més de gènere, que he trobat a faltar durant molts anys. Sí, jo trobo a faltar exactament el mateix que està dient la Laura, però en el meu àmbit i no sé, a vegades també em plantejo quan parlem d'aquestes qüestions que potser també, no sé, que no accepto, almenys jo a vegades, de dir com puc, no sé, o sigui, que a vegades és l'autoculpabilitat o també el jutjar-te per no estar sexualment activa en una edat en què tocaria ser-ho. És com si una part del cos fallés, no? Si s'entén que ha de ser una part present sempre, doncs potser en el punt en què falla també jo crec que hi ha un punt de pressió personal, no? Que això no sé si també passa en altres persones, jo crec que sí, però també és una pressió que a vegades tampoc et deix gaudir del que hi ha. Vull dir que a vegades acceptar també és difícil, saps? I jo això també penso que també és una qüestió que s'hauria d'acompanyar com aquesta acceptació de dir, doncs ara estic així també, em puc respectar, potser
no és el millor moment. A mi també una altra cosa que em passa és que em van dir que tenia atròfia vaginal i després no em sabien dir què hi podia fer. O sigui, era en plan, sí, això és una atròfia vaginal derivada de la quimioteràpia, tal i qual, sí, pot durar mesos, en plan, això s'allarga, és una cosa que el cos per recuperar se necessita temps, però quant de temps, què puc fer? O sigui, no tinc flexibilitat, no tinc lubricació, no tinc... Però vull dir que em sembla greu que hi hagi un diagnòstic i que no hi hagi una solució en aquest diagnòstic. Que era com, bueno... Sí, jo crec que això també va molt lligat. Digues, Laura. No, que si em permeteu, que jo estic aquí parlant de fisioterapeutes del sòl pelvià i de ginecòlegs i de sexòlegs i d'acompanyament psicològic i terapèutic, però tot això val molts diners, perquè la sanitat pública té aquesta actitud de, si tens infecció d'orina, pren-te un antibiòtic, no? Però per fer un tractament continuat que et permeti millorar la salut del teu sòl pelvià, has de recórrer moltes vegades a la sanitat privada perquè són tractaments llargs en el temps, que no saps quan duraran i que, a més, són tractaments que no saps si tindran una bona resposta a llarg termini. Per tant, la sanitat pública ja no s'hi arrisca. I voldria remarcar també el pes emocional que això comporta, no? Perquè és una despesa econòmica important perquè el dret sexual no es prioritza a la sanitat pública. I igual que es parla de barreres arquitectòniques o d'inserció laboral, les persones amb discapacitat, diversitat funcional, també hem de començar a reivindicar els nostres drets sexuals. Sí, exactament el mateix. En el meu cas, qualsevol cosa que surti del sistema públic, a més, solen ser visites, consultes cares i tot el que se'n deriva, vull dir, qualsevol cosa que et puguis prendre, etc., també. Vull dir que ja et situen en una situació de desigualtat increïble. I les persones que estem aquí parlant hem de tenir clar que estem parlant aquí perquè disposem d'una sèrie d'eines, no? I estem dient però que hi ha moltes altres persones que potser no podrien accedir sense ajuda d'altres persones. Això jo mateixa, amb el que estava o amb el que estic cobrant actualment, pel fet d'estar en aquesta baixa pel càncer, per mi sola no ho podria valdre. Exacte. Sí, jo crec que és molt important això que dieu d'aquesta barrera econòmica, no? I de com no pot ser que el sistema públic no integri també totes aquestes coses de les que esteu parlant vosaltres, que jo crec que és una mica també la idea amb la que dèiem de què concebem com a salut, no? Sí. I les coses es tenen en compte quan s'investiga o quan... I sobretot, la salut. Carlota, puc afegir una cosa? Sí. Que l'altre dia, amb la nutricionista amb la qual feia això de psicoimmunoteràpia, em comentava que, per exemple, que en tota Navarra, fa 2 anys, van obrir places d'oposició per tenir dins d'oncologia un nutricionista i per tot Navarra una plaça d'oposició. I que ara no n'han tornat a obrir i que vés a saber fins quan no n'obriran, no? I que també un toc d'atenció a dir, molt bé, si sabem que les dones, en qüestió d'hormones, podem tenir fàcilment desequilibris i dels quals no ens n'adonem, perquè això tampoc es mira a la sanitat pública, és per què no tenim en compte la qüestió hormonal, perquè sabem que si això ho tenim en compte hi ha molta prevenció que es podria fer abans d'arribar a tenir una malaltia de qualsevol tipus, pot ser un càncer, pot ser una malaltia de tipus immunodepressiu, vull dir que també és com que nosaltres parlem des de quan ens passen coses i posar sobre la taula la qüestió de la prevenció també seria clau. Sí, jo crec que això també et lliga amb el tema de que a vegades la salut es tracta com un negoci, no? I també el fet de com no fer aquesta feina de prevenció i que també dèieu una cosa molt interessant que jo crec que és el tema del dolor en els cossos de les dones. No? Que molts cops també des del sistema mèdic s'ha normalitzat moltíssim que les dones tinguem dolor i no s'ha tractat ni s'ha investigat al respecte. No? I molts cops aquest dolor es tracta amb medicalització dels nostres cossos per tenir-los controlats, però sense anar més enllà d'això, sense veure l'origen o sense mirar-s'ho amb una perspectiva molt més curativa. No? És més com anar posant petits parxes. Amb les experiències que estàveu explicant em venia molt això al cap. No? Sí, la veritat és que patint dolor és molt difícil que et puguis relaxar, que puguis anar a disfrutar del cos. Vull dir, jo, per exemple, ara constantment estic sentint dolor a l'articulació d'aquí, o sigui, se m'enganxen les mans. Llavors és com, ostres, la tensió, vulguis que no al teu cap, se situa en aquests punts de dolor. A mi m'han dit que per això em prengui, si vull, cada dia un ibuprofeno. És la solució que m'han donat, per exemple. Llavors és com, bueno, cada dia un ibuprofeno, quin cost al final té per la meva salut, no? Vull dir, jo estic intentant abordar des d'una perspectiva més de l'alimentació.
tant pel benestar emocional, com per les qüestions d'hormones, com per les qüestions aquestes del dolor. Vull dir, entenc que és com una solució més integral. O també l'esport, oi? Que en aquest cas també pago com unes sessions de ioga adequades i tal i qual. Vull dir, el mateix del tema econòmic, tornem-hi, perquè tant la qüestió d'alimentació com la qüestió aquesta de l'esport les faig a banda del sistema públic. Però en tot cas això, que deia, que si tens dolor és molt difícil que realment et permeti relaxar i gaudir. Vull dir, tinguent un focus de dolor constant costa molt. I això la Laura ho sap, la primera. Ho sé, i no et vull desanimar, però a mi em van arribar a donar tant d'ibuprofen, perquè era allò, em fa mal el múscul de no sé on, un ibuprofen, que als 15 anys vaig desenvolupar una al·lèrgia de cavall a l'ibuprofen, perquè me n'havien arribat a donar tant que és que el meu cos ja no ho tolera. L'ibuprofen és per tot. Sí, ho soluciona tot. I a més és això, tens dolor, doncs fes servir un lubricant, no? I penses, quines conseqüències té a llarg termini en cada relació sexual en penetració haver de fer servir un lubricant, de què està fet aquell lubricant... Hi ha molt poca informació, realment. Sí, també amb això que tu comentaves del dolor a la penetració, com també veure que vivim en un... Sí, que això que parlàvem al principi, de quina és la idea de sexualitat que es té i quin és el model, heteronormatiu, coitocèntric, falocèntric, capacitista, etc., que crec que també es veu molt dins del sistema de salut. I com, per exemple, un dolor en una penetració, abans de dir-te, explora la resta del teu cos, és com, vinga, te voy a dar no sé què perquè continuïs fent aquesta pràctica, no? Més enllà de preguntar-se, què et dona plaer a tu? I en aquest sentit també, com moltes vegades, que crec que és molt interessant la idea aquesta que dèieu d'ampliar les zones erògenes del nostre cos, poder explorar molt més enllà dels genitals, poder explorar molt més enllà d'una pràctica concreta que és la penetració, però com aquesta mentalitat exploradora, com és rígid el model de sexualitat, aquesta idea exploradora només l'agafem quan hi ha un dolor o un impediment d'una pràctica, no? Només ens permetem explorar amb la resta del cos o amb altres pràctiques quan hi ha un impediment concret amb una penetració, en el cas de les relacions heterosexuals. Dona molta informació de com de rígid, com de limitada és la idea de què és el sexe, amb què es gaudeix, amb què no, o què està dins i què està fora. Sí. I volia llegir un comentari que han fet fa una estona quan estàvem parlant del tema de les infeccions d'orina i així, que deia, ostres, Laura, et pots creure que a mi mai ningú m'ha explicat això de la uretra? I això que jo porto sonda i sempre tenia molèstia després de les relacions i ho preguntava i em deien que no tenia res a veure. Hola, Raquel. Sí, és això que diem de la compartimentació de totes les especialitats, perquè quan jo vaig començar a tenir moltes infeccions d'orina i aquell ginecòleg només era capaç de donar-me antibiòtics, em va dir, com que jo no t'ho soluciono, vés a l'uròleg. I jo ho veia molt clar, que les infeccions d'orina anaven lligades a relacions sexuals, perquè era tenir una relació sexual en penetració i al cap de 2 dies tenir infecció d'orina. I aquell home ho negava i em deia, vés a l'uròleg, no té res a veure. I sí. I trobes a faltar aquesta visió més holística, no? Més de tot el cos. Totalment. Vale, i anem acabant, que portem això quasi una horeta. Sí que volíem acabar demanant-vos, si mentre estem fent el tancament a algú se li acudeix alguna pregunta, també la recollim, però sí que us volíem demanar un tancament a cada una d'algun missatge així una mica esperançador i també si ens volia compartir alguns recursos que us hagin servit a vosaltres per també fer una mica d'altaveu. Si vols començar, Jordina, per exemple. Vale, començo. Bé, jo penso, i en el meu cas és el que m'he aplicat, que sempre es pot tornar a començar. Vull dir que davant de moments difícils de la vida o de situacions que espanten, que són doloroses, que fan mal, que qualsevol persona podem tenir les nostres, no? Qualsevol dona al llarg de la seva vida pot haver viscut experiències que la marquin profundament i que sembla que no veus quina és la següent fase, no? Doncs penso en això, en el dret que tenim de permetre'ns parar, tornar a començar tantes vegades com faci falta i fer-ho envoltades d'espais com aquest, d'altres dones que ens donin la mà, de fer xarxa entre nosaltres, d'acompanyar-nos, de visibilitzar qüestions que ens afecten i que no es tracten enlloc i que si no comencem a tractar-les nosaltres, crec que no les tractarà ningú. O sigui, jo voldria que el meu exemple servís perquè qualsevol altra dona jove, o no tan jove, és igual, vull dir, qualsevol altra dona que es pogués trobar en una situació com la meva, tingués algú a qui dirigir-se. I des d'aquí dic que si teniu algú que està passant per això, vull dir que jo estaria encantada de
assessorar, de dir com ho he viscut jo, vull dir, jo encara he de trobar eines, com deia, vull dir que és un procés que està en obert, però hòstia, fer xarxa entre nosaltres, visualitzar-ho i veure si algun dia la pressió que podem arribar a exercir fa canviar aquestes qüestions, no? I si algun dia trobem un sistema de salut integral, un sistema de salut que ens contempli com a cossos que també tenim dret a gaudir, a experimentar plaer en qualsevol situació. Vull dir, almenys intentar-ho. Sí, jo també m'agafo aquesta idea de, sobretot, no renunciar al plaer, no? Perquè tinguem el cos que tinguem, tot cos és apte per sentir plaer, per experimentar, i a mi que m'agrada tant llegir, doncs m'he agafat el símil que cada relació sexual és com obrir un llibre diferent, no? I a veure què hi trobem avui en el llibre i quines pàgines toquem i si ens agrada més o menys el llibre que llegim avui, no? I que cada experiència sexual és diferent i no ens hem de cenyir només a unes pràctiques determinades. I també el que deia la Jordina, que si el que estic explicant avui pot servir a altres noies amb lesions cerebrals o medul·lars, encantada, perquè jo m'he trobat amb poquíssims referents de carn i ossos al llarg de la vida. I, esclar, aquest procés d'autoconeixement s'ha allargat i s'està allargant perquè encara no estic en el punt en què m'agradaria molts anys, no? I només que xerrades com aquesta et puguin servir perquè ja no sortim del punt zero, doncs ja estaria satisfeta si fem una mica de xarxa. Sí, a mi em faria falta un taller d'autoconeixement després d'un càncer, per exemple. Seria guai, com treure un espai en què hi hagués altres dones que haguessin viscut el mateix i compartir això. Molt bé, ens ho apuntem. Sí que han aparegut algunes preguntes. Una que deia, com us hagués agradat que s'hagués abordat dins de l'àmbit sanitari la sexualitat en les vostres situacions, de l'Alba? Doncs en el meu cas jo ho tinc claríssim, o sigui, a mi, tal qual em fan el diagnòstic del càncer, no? I en tot moment em van explicant els efectes que cada fase tindria sobre el meu cos, que s'inclogués. O sigui, simplement començant per dir un apartat que fos sexualitat, perquè després a internet sí que trobes, per exemple, l'Associació Espanyola contra el Càncer, quan busques per quimioteràpia i així, sí que hi ha algun apartat que et parla de sexualitat, tot i que és molt bàsic, Però, ostres, jo, en el meu cas, directament no hi havia cap referència a la sexualitat. Llavors, només que això s'inclogués allí, que jo pogués preguntar, que l'altra persona tingués una formació sobre això, ja hagués sigut com tenir en compte aquesta globalitat, no? Vull dir, o la ginecòloga que m'ha fet la preservació dels òvuls, que en cap moment no va parlar ni de com jo a partir d'aquell moment podria veure la meva sexualitat, com sentiria el meu cos, o sigui, directament per mi seria incloure-ho, que no hi és. Sí, jo també diria això. I si no volen comentar vergonya... Ai, perdona, Laura. No, digues. No, que dic, i si no volen comentar perquè els fa vergonya, perquè també m'he trobat en algun moment que és com que es queden en plan de com, ai, ha dit la sexualitat, saps? Allà en una consulta de metge, doncs que t'ho deixin en paper si no t'ho volen dir, perquè, clar, també hi ha aquí una barrera que sembla que tu vagis a demanar i l'altre et mira com si li ferissis. Llavors això, que és un punt ridícul. Sí, a mi em passa just al contrari que tu, Jordina, que tu et treuen el tema de la maternitat constantment i quan el trec jo em miren amb cara de pòquer i em diuen, però què dius? Però si ni t'aguantes dreta, què dius tu ara? Ja, i a mi tot el dia que em quedi embarassada. Clar, i és allò que constantment has de treure el tema tu i una mica doncs trobo a faltar que aquest tema hagués sortit amb naturalitat com qualsevol altre tema. Perfecte. Llavors, hi havia també una recomanació que ens comparteix la Irene, que diu el llibre Hablemos de Vaginas, de Míriam Al-Adib. Fa una visió força integrativa i explica molt bé el tema de la relació uretra-vagina i tema infeccions, a part de molts altres temes, per si us pot servir. Vale. També, Laura, tu comentaves un dia que estàvem parlant el documental de Yes We Fuck, que deies que t'agradava també perquè hi havia com representació, no?, de temes sexuals. Sí, perquè el documental el que fa és no només recollir testimonis verbals de persones amb diferents tipus de discapacitat, diversitat funcional, sinó que es veu aquestes persones tenint relacions sexuals. Per tant, va ser la primera vegada que vaig veure un cos no normatiu, que no era el meu, tenint activitat sexual. I crec que és enriquidor perquè ens ajuda a esquerdar aquest imaginari tan rígid que dèiem abans. També, lligat al documental, que també participa la Gemma d'Olofeu, diria, en el documental de Yes We Fuck,
hi ha aquest llibre que es diu Sensuales, Relatos de sexo y afecto en la discapacidad, que també és molt interessant perquè recull diferents experiències, diferents tipus de diversitats funcionals i discapacitats en les que la sexualitat hi és present i com es pot abordar, no? Com es pot abordar el tema de la masturbació, el tema de les joguines sexuals que sortia abans, l'acompanyament de la sexualitat, com un tema que és força tabú i que està bé que existeixin materials d'aquests per tractar-ho. I no sé si també tu, Jordina, tenies algunes pàgines més de xarxes socials o així? Clar, jo el que he trobat més és en el món d'Instagram, d'alguna manera, hi ha una dona jove que és la Laura, que el seu compte de Twitter és La Falguera, i ella està fent un treball molt bo d'explicar, és un compte que exclusivament fa com una explicació de com està vivint el càncer, gent del seu entorn està escrivint, explica com cada pas i dona molta informació que normalment no tenim, llavors és un dels comptes que més m'ha ajudat. Després, clar, a través d'ella n'he trobat alguna altra, ara no recordo el nom dels altres, però vull dir que sí que hi ha alguna experiència, tot i que no és que directament es parli de sexualitat, és més com una visibilització d'alguns temes. Jo, de fet, al meu compte he compartit alguns enllaços dels de La Falguera perquè em semblen molt explicatius si algú vol conèixer més del tema, però també recordar que cada cas de càncer és molt diferent, que el càncer no té res a veure en funció de... Vull dir que tendim a unificar la paraula càncer, però que en el fons com viu cadascú el càncer és molt diferent en funció de l'edat, de la situació prèvia com tinguis el cos, d'on t'afecta aquest càncer, de quin grau de desenvolupament tingui, no? Que al final la qüestió de la sexualitat la podem viure totes de la mateixa manera perquè aprendre quimioteràpia i tots aquests processos tenen com una resposta conjunta, però sí que des d'on parlem del càncer és molt diferent en funció de quin tipus de càncer tinguem, bàsicament. I que falta molts referents i que si hi ha algú que es dediqui a això, doncs que sàpiga que estarem encantats de rebre. I visualització i que es parli. Vosaltres també seríeu referents ara. Us podem posar a la llista. I que també... Bueno, ja tenim una xerrada que pot servir. Exacte. També que des de nosaltres coneixem una iniciativa que es diu Plaers, que és del Centre Jove d'Atenció a les Sexualitats de Barcelona, que és una iniciativa que van treure, no sé si farà fa 2 anys o 3, i que té a veure amb això, amb com es viu la sexualitat des de la diversitat funcional. Hi ha un acompanyament tant de recursos escrits com de tallers que està bé i és un material que també està xulo. Sí, també com un espai que obre les portes d'atendre la sexualitat de tothom, no? I visibilitzar que està obert això, que si no ho fem visible moltes vegades és perquè ja no hi és aquesta atenció. Llavors, una manera de visibilitzar. I per tancar, donar-vos moltíssimes gràcies per participar. Ha sigut molt interessant escoltar-vos a les dues. Creiem que només el fet de parlar-ne trenca amb un tabú. El primer tabú de tots que és reunir dones i parlar de sexualitat i fer-ho en públic. Encara que sigui així via digital, ho estem fent en públic i això és superpotent i sobretot des de les vostres experiències particulars que encara és molt més tabú. Graven i penjaran a la xarxa de Mandrágoras. Estem sentint algú. Sí, aplaudint. I que per això, o sigui, amb aquesta xerrada també volem reivindicar el dret al plaer de totes les persones, tinguem els cossos que tinguem, les orientacions dels desig que tinguem i les vivències que siguin. Tots i totes tenim dret al plaer. Moltes gràcies a tots per assistir fins al final, que us heu mantingut. Sí, moltes gràcies. Moltes gràcies per les intervencions i sobretot a tu, Laura i Jordina, per participar i obrir-nos aquest espai que moltes vegades es reserva a la intimitat, que és el tema de la sexualitat. Merci. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. I recordeu, per si voleu compartir això, estarà penjada la xerrada, a les nostres xarxes i potser les de la Laura i la Jordina també. Si ens seguiu a Mandràgores a les xarxes ja ho sabeu, si no és @sommandràgores i allà trobareu la informació per trobar la xerrada penjada perquè creiem que també és interessant que la difongueu. Si us ha agradat, que la compartiu als vostres contactes. Us apuntem ara per aquí al xat i ens veiem. Moltes gràcies. Moltes gràcies a totes per participar. Adéu. Adéu. Adéu, gràcies. Moltes gràcies.